Avui hem vingut a Venècia, hem volgut fer una parada a Venècia en aquesta gira europea perquè volíem parlar de cultura. Ara a Venècia hi ha la Bienal, Venècia és en aquests moments la capital de la cultura europea i no es pot parlar, no es pot entendre Europa al marge de la seva cultura. La cultura europea, que segurament és la contribució més gran que ha fet Europa a la història de la humanitat, és la principal contribució d'Europa al món i és el que la defineix. Europa és sobretot la seva cultura, però aquesta cultura, com diem sempre, és una cultura feta de moltes cultures. De la cultura italiana, la francesa, l'alemanya, l'eslovena, ahir estàvem a Ljubljana, i per descomptat la cultura catalana. La cultura catalana que des de fa segles i segles i segles, des de Ramon Llull, des d'Ausiàs Marc, és una de les grans cultures europees. Crec que és molt important quan un pensa en Europa, amb el seu lloc al món, amb el seu futur, ser conscients d'això. Europa és sobretot, i primer que res, una gran cultura i feta de moltes cultures que comparteixen un mínim comú denominador, però cadascuna des de la seva especificitat, des de la seva particularitat. Hem vingut a Venècia, hem vingut a veure una de les exposicions d'un dels artistes catalans en aquesta Bienal, aquesta Biennale, però no un artista qualsevol. Segurament l'artista ara mateix amb més projecció internacional que té avui Catalunya, que és en Jaume Plensa. Hem vist una exposició fabulosa, que és una metàfora dels horrors de la guerra, del dolor de les víctimes de la guerra. És una exposició meravellosa que és un crit en favor de la pau.